En desembre, en alguns pobles, faran també ús d'algunes plantes com seran l'espart i l'espígol per a fer les aixames, les xameles, i pegar voltes i els xiquets i xiran, i per la nit de Nadal agarraran aquests feixos d'espart, i els veieu, amb espígol moltes voltes, i li pegaran foc i xiran pels carrers i les places girant-ho i fent una mena de sol, de cercle lluminós. Xameles, aixames, faixos, se diu de moltes maneres, en pobles diferents, una cosa que està recuperant-se. I també en desembre, en Nadal, tindrem a casa probablement un arbre de Nadal. Tindrem els pessebres, evidentment, tindrem els belens, però també arbres, arbre de Nadal. I posarem vesc, muèrdago, una tradició, diguem, més nòrdica, o el grèvol, l'acebo, unes boletes vermelletes, unes fulletes punxegudes. Veritat que sí? Això comencem a veure-ho i és, dius, tu veus això i dius Nadal. Planta, festa. Relacions íntimes. En gener, ara ja hem arribat a lo que era el desembre nostre i comencem als últims mesos de l'antic calendari, que era en gener. I l'últim, com era un mes, diguem, trist, un mes boirós, un mes on la gent caia malalta i tenia febre, doncs li van dir febrer. I a més, per a que no durara massa, ho van fer ben curtet, ale, fora, que acabi pronta i veurà que... Per això, les coses com siguen, els calendaris estan manipulats. Però ben gener, en Sant Antoni, del Porquet, en molts llocs fan fogueres, ho hem comentat adés, i també s'eixia al camp a agarrar margalló i a menjar-se-lo, traure la medula d'eixa palmereta, i en alguns llocs també teníem costum d'anar als porrats i comprar poncils, aquesta mena de llimó enorme, no sé si algú l'has conegut ja, encara ha conegut, que té unes grietes i que el que menges no és el suc, sinó la part blanca que hi ha entre el groc de fora i el suc, que és molt xicotet. Doncs en alguns llocs era freqüent, els pares ens duien els fills al porrat de Sant Antoni, i llavors el que compraves, invariablement això, ho pelaves, te quedes en la part blanca i te la menges deliciosa. Records d'infància ara, encara he trobat enguany en Sant Antoni, en el porrat, poncils, però és un arbre ja pràcticament perdut, que ja no ens queda quasi. També pa de figa, pa de nòvia, lo de febrer ja vos he contat, i fixeu-vos, el calendari antic és realment un calendari múltiple. Aquest calendari que començava en març era un calendari antic, però un calendari de la Lluna era un altre. Hi ha un altre tercer calendari que conservem encara que sovint no els enganxem bé, que és el calendari dels 40 dies. 40 dies després d'un equinoxi o un solstici tenim una festa. 40 dies després de l'equinoxi de la tardor, quan el sol s'ha equilibrat, tenim Tots Sants. És 40 dies. 40 dies després que el sol ha baixat lo màxim i comença a pujar, 40 dies tenim la Candelària, la Candelera. I entonces què diem? Que comença una nova estació, estació climàtica. Si per la Candelària flora, l'hivern ja està fora. I si no flora, ni dins ni fora. Veritat que sí? Marquem. I quan diem si per la Candelària flora, a què estem referint-nos? A l'Ametler. I en llocs com així, és l'Ametler el que ens marca, es marcava antigament l'inici d'una nova estació, i després, des d'un punt de vista solar, seria en març quan començaríem l'inici del calendari. I compte comptat, ja s'ha acabat. Gràcies.